Finalment, avui el Consell d'Eivissa ha abonat els 172.000 euros en subvencions a entitats socials de l'illa. El pagament arriba després de l'intercanvi d'acusacions entre membres del mateix equip de govern, el Consell i de l'oposició, pel retard en l'emissió de les ajudes. Del total de les aportacions, les més importants són els 70.000 euros que rep la plataforma sociosanitària o els 50.000 a Madiba. APNEF, Càritas, entre altres, han rebut quantitats més petites. Tot i això, encara queden subvencions per pagar de la convocatòria de 2018, que des de la Conselleria de Benestar Social d'Eivissa asseguren s'abonaran a mesura que es vagin resolent els expedients.